Bon dia, estem a 15 de juliol, el dia que comença habitualment el que coneguem com canícula, que és l'època més calorosa de l'any, l'època més calorosa de l'estiu, que va des del 15 de juliol aproximadament al 15 d'agost. Enguany anem servits de calor, hem patit molta calor, amb 3 o 4 puntades molt fortes de calor, i el que podem anunciar de cara a aquests primers dies de canícula és que tindrem calor, però una calor normal, no esperem un gran ascens de les temperatures. De l'horatge de les últimes hores, poca cosa a destacar, apenas hem vist alguns nuvolets al sud de la península, en punts de Múrcia, en punts del sud de la Comunitat Valenciana, ambient tèrbol, situació anticiclònica de nou, amb presència de pocs núvols, apenas en punts de Galícia, boires a partir pràcticament tot el litoral de Portugal i també a la vall de Guadalquivir. Així a la Comunitat Valenciana, un dia que començava amb temperatures sense massa novetats, sense massa canvis, les més baixetes al voltant d'aixòs 13 graus de fredes, els 14 graus que hem tingut a Vilafranca, al Toro o a Ademús, la resta de zones del nord, del centre, de l'interior, temperatures entre els 15, els 18 o 19 graus, i ja des de les comarques més centrals de València, Castelló i Alacant, cap a la costa, temperatures entre els 20 i els 24 o 25 graus, que per exemple he tingut com a temperatures avui més altes al litoral nord de Castelló, a Benicarló, a Vinaròs o a Peníscola. A les capitals, temperatures també de 23-24 graus. Demà, situació meteorològica molt pareguda d'avui, temperatures amb pocs canvis, presència potser d'alguns núvols, una bomba de boira a primera hora del matí. Això sí, a partir de migdia i de cara a la vesprada haurem d'estar atents a aquests núvols que puguen créixer a les zones de muntanya, de més al nord de la comunitat, les zones de muntanya fins i tot del nord de Castelló, on puntualment podem descarregar algun ruixat o alguna tronada. A la resta de zones de l'interior, en punts de muntanya, alguns intervals de núvols a partir de migdia i de cara a la vesprada, a la resta sol, això sí, sembla que les temperatures màximes baixaran lleugerament. Temperatures que a les comarques més centrals encara tocaran els 32, 33 o 34 graus, i en punts de la costa les temperatures estaran oscil·lant entre 29, 30, 31 graus, una situació meteorològica que es mantindrà també estable i sense massa canvis de cara als següents dies. Dimecres, potser les tornades siguin més generals i afecten més part del territori, especialment concentrades de nou a la meitat nord, amb ruixats i tornades que avançaran des de l'interior cap a la costa, intervals de núvols al centre i més sol cap a sud amb temperatures sense canvis. Sembla que dijous també serà un dia de tornades, en aquest cas ja restringides de nou a les zones de més al nord de Castelló, a les zones de més al nord de la comunitat, i divendres i de cara al cap de setmana torna a pujar lleugerament les temperatures, però sense nevar, a nivells que tinguérem este cap de setmana passat.